L'Ajuntament de Montblanc ha aprovat augmentar l'IBI un 20% per l'any 2021. El tipus impositiu que regula el consistori passarà del 0,85 actual a l'1,02. L'equip de govern justifica aquesta pujada, assegurant que no han tingut cap altra solució tenint en compte la situació econòmica actual amb un ajuntament amb un pla de sanejament. Amb aquest augment, el consistori tindrà un increment d'ingressos d'uns 450.000 euros. Aquest augment al final es deu, tenim diverses coses que ens han portat aquest augment. Primer, que serà un pla de sanejament i que l'hem de complir, per tant, hem d'augmentar recaudació als ciutadans i l'IBI és l'impost més sòlid en aquest sentit per augmentar aquesta recaptació. Per tant, també l'IBI és un impost que redistribueix, és un impost que paga qui més patrimoni té i que en canvi no paga qui no té patrimoni. Que els últims anys a Montblanc la pressió impositiva ha baixat, ha anat baixant, l'IBI va arribar a estar molt amunt i ja havia baixat molt. Per contra, en canvi, la despesa no havia baixat en la mateixa proporció. L'equip de govern espera que sigui una mesura temporal i asseguren que el nivell de l'IBI, segons els serveis municipals, hauria de ser del 0,95. Es va aprovar amb els vots a favor de l'equip de govern i el no de l'oposició, que va assegurar que és una pujada desmesurada i agressiva. El plenari també va aprovar la modificació de retribucions dels regidors, que inclou el sou de la nova regidora de l'equip de govern, Núria Bessora, que tindrà una dedicació del 50% i un sou de 17.800 euros. Aquest fet també va ser criticat per l'oposició al consistori.